El llenguatge d'especialitat es vehicula a través dels textos especialitzats. Els textos que es produeixen a la universitat i en l'àmbit professional tenen la característica comuna que tracten temàtiques especialitzades, és a dir, continguts propis de la ciència i la tecnologia. Són, per tant, allò que s'anomena textos especialitzats. Els textos especialitzats poden ser molt diversos, segons la finalitat que tinguin, segons la disciplina en què s'inscriguin o segons la carrera que estiguem fent. Per exemple, en els graus científics i tècnics són molt freqüents els informes de laboratori, mentre que en les carreres humanístiques aquests són molt menys habituals. Les etnografies o informes etnogràfics són propis de l'antropologia. D'interlocutòries només en trobem en l'àmbit del dret. Hi ha documents, en canvi, que són compartits per la majoria de les disciplines. Els articles científics, per exemple, o els informes, o també els treballs finals de grau que han de fer obligatòriament tots els estudiants de qualsevol carrera. En general, els textos especialitzats poden ser expositius, argumentatius o instructius. La funció principal dels textos especialitzats és informar, donar a conèixer una idea, mostrar com és un objecte o un ésser o una realitat i la majoria de vegades donar arguments per convèncer la nostra tesi. En la majoria dels casos, un text especialitzat conté característiques dels tres tipus de text, tot i que sempre n'acostuma a prevaldre una per sobre de les altres. Per exemple, una tesi pot contenir, en primer lloc, una part descriptiva. És allà on es descriuen els mètodes utilitzats per recollir les dades. En segon lloc, una part expositiva, on s'informa d'una idea o concepte. En tercer lloc, una part argumentativa, on l'autor expressa la seva opinió i dona arguments per defensar-la. I finalment, la part instructiva, en el cas que, per exemple, la tesi contingui un manual d'instruccions. Una altra de les característiques dels textos especialitzats és que formalment estan molt establerts i acostumen a tenir una estructura molt fixa. Per exemple, un article científic, un tipus de text molt comú en totes les disciplines, acostuma a tenir una introducció, on es presenta el problema que es vol tractar i quins objectius es pretén assolir, un apartat de materials i mètodes, on s'explica com es resoldrà el problema que s'ha presentat, quina metodologia es farà servir o quins materials s'utilitzaran per dur a terme la recerca. L'apartat de discussió i resultats es presenten les dades i els resultats obtinguts i si es compleixen les perspectives que es plantejaven en la introducció. En aquest apartat es pot fer referència als resultats de les recerques prèvies a la nostra, si es contradiuen o els refermen. I finalment, l'últim apartat serà el de la conclusió. Les característiques del llenguatge d'especialitat són un grau de formalitat alt, objectivitat i neutralitat. Un altre document molt important en l'àmbit universitari és el pòster. Un pòster és la presentació gràfica d'un treball acadèmic o científic i es fa servir per comunicar un treball d'investigació, els resultats d'una recerca, un estudi, un projecte, etc. Combinant text i imatges, es veu clarament com està estructurat i de quines parts consta. Una introducció, on també es plantegen els objectius que es volen assolir, l'apartat on es descriu la metodologia, la part de discussió i resultats, les conclusions i les referències bibliogràfiques. Aquesta és una estructura molt comuna en molts documents especialitzats, però cada tipus de document té les seves particularitats. L'estructura d'una ressenya d'una obra literària o artística pot ser més o menys flexible, però obligatòriament ha de donar dades per contextualitzar l'obra i l'autor, i ha de contenir una valoració personal crítica de la mateixa obra. També pot ser més o menys flexible l'estructura dels treballs de final de grau, per exemple, però en general ha de contenir una introducció, un desenvolupament del tema, un apartat de conclusions i la llista de referències bibliogràfiques consultada. És possible, a més, que cada centre o facultat estableixi els seus propis criteris d'elaboració dels treballs finals de grau dels estudis, de manera que els treballs de final de grau d'una mateixa universitat poden presentar algunes variacions. Hi ha disciplines en què els textos que s'hi produeixen tenen molt poca varietat formal. Per exemple, l'estructura dels documents de l'àmbit jurídic i administratiu, sentències, actes, interlocutòries, decrets, etc. Acostuma a ser molt rígida. A més, aquests documents solen tenir fórmules lingüístiques molt fixades i establertes. L'estructura d'un ofici, per exemple. La forma de presentar la informació en els textos especialitzats pot variar entre les diferents disciplines. La manera de citar les referències bibliogràfiques consultades, per exemple, no és la mateixa en les disciplines de l'àmbit de les humanitats
que en l'àmbit científic. I encara en aquest últim es fan servir sistemes de citació diferents en medicina i en química, o en biologia, per exemple. L'ús d'elements extralingüístics, com quadres, taules, il·lustracions, mapes, etc., també varia d'un àmbit de coneixement a un altre. A la universitat, doncs, ens podem trobar múltiples formes textuals i gèneres discursius. Els estudiants han de conèixer i dominar les formes discursives pròpies de la disciplina que estudien si volen passar a formar part de la seva comunitat de discurs i no volen quedar-ne fora. Els membres d'una comunitat de discurs comparteixen l'interès per a una disciplina en concret, els coneixements sobre un tema i, sobretot, una manera comuna de comunicar aquest coneixement. És un deure dels professors, com a membres avantatjats d'aquesta comunitat de discurs, ensenyar als estudiants les característiques, els objectius, l'estructura i la forma dels gèneres textuals més habituals de la seva disciplina i donar-los exemples i models. I els estudiants els ho han de poder demanar.